Per mi és un orgull haver pogut formar part dels 3 castells, tots 3 inèdits per la colla, 3 castells de gamma extra. Però el castell que va fer que tot el món castellers ens mirés va ser el 3 de 8 aixecat per sota. De 3 a 7 per sota en feien molts al cap de l'any i això ens va animar. El que passa és que per fer el 3 de 8 per sota vam haver de canviar moltes posicions. Només vam mantenir primeres mans i primers vents. Laterals i contraforts eren gent clarament més fort i clarament gent que no l'havia fet mai. El dia triat per fer-lo va ser la Diada de Minyons de l'any 95 al mes de novembre. El castell va pujar força bé i vam arribar a col·locar els baixos de peu. Però el castell va caure perquè una de les rengles anava una miqueta més retrasada. Aquell intent va quedar com el millor intent del segle XX, fins a aquell moment, i fins al cap de 4 anys no el va fer la vella Vilarrodona l'any 99. A l'any 96 el vam tornar a provar per la Mercè. Va ser la meva primera caiguda i tot i que encara era molt petita i era tot just uns mesos després d'haver començat a la colla, tinc molt bons records d'aquell castell i la veritat és que el 3 per sota és un dels meus castells preferits, així que jo estaria encantada de poder-lo repetir i per fi aconseguir descarregar-lo. El 4 net és el repte més gran davant del que ens hem trobat mai i, tot i no poder-lo assolir, el simple fet d'enfrontar-lo ens va fer créixer com a colla. El divendres abans de la Diada vam descarregar el 4 net sencer, m'atreviria a dir que impecable. Per mi va ser un castell important perquè em van donar l'oportunitat de baixar de pis. El diumenge, un cop a plaça, tot i els nervis que hi havia, l'ambient que respirava era de ganes, de motivació i de convicció. Estàvem en una pinya que després d'aquell silenci tan característic dels castells grans, recordo haver de treballar bastant al castell i concentrar-me en sentir l'aleta. Aquesta seria la meva referència. Malauradament, això no va arribar. Vam estar a 3 passes de carregar i va ser una gran llàstima. És una espineta molt gran que tinc clavada i que suposo que tota la colla té. Tot i així, després ens vam poder refer, vam descarregar el 4 de 9, vam carregar el 3 de 9 després de l'intent del 4 net i crec que això va demostrar que l'important és aixecar-se després de caure, és saber com aixecar-se i saber com afrontar una caiguda així i com refer-se. Doncs tinc un bon record dels intents de 5 de 9 en folre. Si el 5 de 8 és gran, el 5 de 9 és impressionant. El fet d'anar de 6 anys a la rengla per mi era una cosa super important perquè portava molts anys fent el 5 a la rengla, és una posició on es batalla molt. Assajos, recordo que va arribar un moment on ens ho vam creure, així de fàcil, i quan això passa comença a rodar tot. I la veritat és que el primer cop que vam posar sisens, poder arribar allà dalt i sentir que t'agafen per darrere era com sentir que formes part d'algú molt gran. Ara fer això a dalt d'un folre, Déu-n'hi-do, o sigui, la quantitat de gent que fa falta és brutal i el bo és que hi érem, estic convençut que hi érem i realment tinc un molt bon record d'aquells intents. Són intents del passat i oportunitats pel futur, així que hi tornarem i ho aconseguirem.